Sabies que la paraula paisatge va aparèixer molt tard en la història de la nostra llengua? No, és clar, aquestes coses només les saben els vells que llegim llibres tota hora. Per a la gent d'abans, la natura era allà per viure-hi i per aprofitar-nos-en, per usar-la, no per admirar-la. Però ara hi ha persones que necessiten públic i aplaudiments i copets a l'esquena per desfilar per la vida. Recollir mirades, sentir-se vibrar amb les aprovacions, aconseguir ser el centre d'atenció. No, jo només vull olors conegudes, aire pur, capvespres assossegats i uns pocs llibres amics per s'adollar l'esperit. I esta terra amiga, que forma part de mi, molt més que jo d'ella. Arribat a esta edat, que m'avisa amb punxades i dolors capritxosos, que només queden uns poquets grans d'arena en el rellotge, sé que no podria acostumar-me a viure en cap altre racó del planeta. Perquè un paisatge és una forma de mirar-nos. No tinc consciència de pertànyer a cap país, però sí a este paisatge. Quan contemplo els arrossars, o veig a la tarda la tornada de les barques dels pescadors, o recorro amb el meu gos, el número 7, la barra del trabucador. No ho sé. Tinc l'estranya sospita que m'estic mirant a mi mateix. Este entorn és un espill que me reflectix, que m'explica, que me dona sentit. Vull dir que l'alegria i el color dels tarongers, l'ordenada humiditat de les plantacions d'arròs, el vol despreocupat dels ocells, la generositat de les aigües del mar, la placidesa de la badia, tot això m'explica, definix amb molta precisió el que jo sóc.